El conveni firmat entre Elies Garrotxa i l'empresa IGTEC Innova del grup Batia ha començat a donar els seus fruits. L'acord ha portat a empresa i centre a elaborar un sistema de regulació de l'ús de l'energia instal·lat a l'institut. Des de fa un any que funciona i ja se n'han extret els primers resultats. L'escola ha estalviat 35.000 euros anuals, 350 cada mes, en el consum de calefacció, el que representa un 50% menys del que gastava fins a la instal·lació d'aquest nou sistema. Doncs volíem fer la presentació dels resultats d'un projecte d'eficiència energètica que s'ha fet a l'institut, del qual estem molt orgullosos, tant pels resultats, pel que fa doncs, als resultats tècnics, vull dir, realment s'ha fet una instal·lació interessantíssima, amb un estalvi doncs, avaluat doncs, molt i molt gran, com pel que fa doncs, als resultats pedagògics, bueno, com ens ha servit el projecte aquest doncs, per poder complementar doncs, el que són els estudis dels nois amb els temes d'eficiència energètica i altres temes tecnològics. No? És un projecte que, com veureu, doncs, té un gran abast, vull dir que ha participat gran quantitat de gent, gran quantitat d'entitats. La primera cosa que em cal fer és donar les gràcies a tota la gent que ha fet possible això. De principi, dono moltes gràcies a la gent de Batia i espero que amb el nom de Batia s'hi entengui tota la gent que ha col·laborat formant part de l'empresa. De sempre l'institut ha intentat que no tan sols tenir bona relació amb les empreses, sinó que literalment fer un camí d'anada i tornada, tant d'alumnes que van allà com de tecnologia que es posen aquí, com actualització de coneixements. Sense l'impuls de la gent que està al voltant de Batia, això no hauria estat possible. I per tant, els agraeixo moltíssim perquè han apostat, no tan sols han apostat per una tecnologia, sinó també per una manera de difondre aquesta tecnologia. Voldria també fer-ho després en els professors que hi han tingut. Sé que hi ha més parts i menys parts, però si els profes de l'àrea elèctrica no haguessin cregut en això i no haguessin potenciat, tampoc hagués tirat endavant. I finalment, m'agradaria fer un agraïment especial a la gent que va tirar endavant el tema d'Escola Verda i els professorat que van estar-hi involucrats. Aquest tema, que ara en aquests moments hi ha una resposta tecnològica i ben portada, ja fa temps que també va ser promogut per l'Escola Verda de l'Institut i a més s'havia començat de manera puntual en un determinat sector de la casa, i el que hem aconseguit amb aquest, finalment, el projecte global és acabar de redonir i fer el projecte com a conjunt de tot l'institut. Un sistema que es gestiona i controla de manera remota i que s'encarrega a través d'uns sensors de temperatura de mantenir les aules a 21 graus centígrads de manera automatitzada, deixant passar més o menys aigua calenta als radiadors. A banda de l'estalvi econòmic, també s'ha aconseguit una considerable reducció de l'impacte mediambiental. Aquest és el projecte de les ES: eficiència, energètica, educació i emprenedoria. Eficiència perquè en el món i la societat treballen per ser més eficients, per obtenir més rendiment amb menor cost o inversió. Energètica perquè tota la nostra activitat diària depèn evidentment de l'energia. Tot i que les grans transformacions i avenços que ha experimentat encara té molt recorregut a fer en la seva aplicació pràctica en el dia a dia. Educació pel gran contingut en valors i coneixement que porta aquest projecte, per la seva vessant pedagògica, així com la repercussió que tindrà, evidentment, en la societat en general. I emprenedoria per ser capaç d'establir una col·laboració estreta empresa-escola i convertir una idea en una acció, en una realitat. Quatre E's que s'han posat en joc per donar lloc a una cinquena E, la E d'estalvi. Estalvi que permetrà a aquest centre reduir el seu consum i la despesa de combustible, les emissions de CO2 i alhora millorar el rendiment del seu sistema de climatització. Aquest projecte és un repòquer d'ES, una jugada mestra, que des de l'Ajuntament i l'Institut Municipal d'Educació, l'IME, reforçarem i amb el qual col·laborarem, perquè creiem que aquest és el camí per continuar avançant i per continuar millorant. Caldria dir que els orígens del projecte
Doncs va començar amb un estudi d'uns estudiants, no? O sigui, bàsicament, nosaltres una de les coses que voldríem remarcar doncs, aquest projecte és que des del principi, fa uns 11 anys aproximadament, Marina, em sembla que fa uns 11 anys, fins al dia d'avui, bàsicament han participat alumnes, però no un, ni dos, ni tres, sinó molts d'alumnes, no? De forma que va començar, doncs, crec que va ser el 2002, amb un treball que es va presentar el 2003, que ho va fer una alumna molt trempada, que es diu Marina Vives, i va fer un treball que es deia sobre o falta calor. Me'n recordo que a la síntesi del treball posava treball amb més de 70.000 dades de temperatures per demostrar la ineficiència del centre de l'institut, no? Doncs bé, la Marina Vives, pots aixecar la mà, no estava preparat, Doncs bé, la Marina Vives, que va començar el projecte, ara és enginyera, és professora d'estadística a la UDG, no sé si va prendre algun bon projecte relacionat amb estadística, jo diria que sí, I bueno, després de la Marina, ella va fer una proposta i diversos nois de batxillerat com de cicles formatius, el que van fer va ser gent de batxillerat doncs, idear propostes, gent de cicles formatius implementar les propostes aquestes en diferents parts dels edificis. Tornem una altra vegada als nois de batxillerat que tornaven a mirar doncs, a veure si el sistema era eficient. Van veure que amb sorpresa doncs, que va muntar un sistema que podíem estalviar un 32,5, i mig. Llavors ens hem equivocat de llarg, però era un 32,5, amb el 0,5 aquest, no? I bé, finalment, doncs, quan vam veure que ens semblava que teníem la tecnologia, què ens feia falta? Ens feia falta, doncs, bueno, el que us faria falta a tots els que ho haguéssiu fer, els calerons, per implementar doncs, un sistema d'aquests, que són uns calerons que fàcilment, si no haguessin disposat de l'ajuda que va venir a través del Ministeri d'Educació i el Fons Social Europeu, no? Doncs, bueno, també ho podíem haver aconseguit de forma finançada, no? Perquè és una cosa que fàcilment, doncs, bueno, es pot arribar doncs a finançar, no? Amb el seu ús diari, no? Amortitzar seria la paraula, no? Bé, i una altra cosa que ens feia falta, doncs, bueno, evidentment per ficar-nos amb estudiants, amb un projecte d'aquesta envergadura, ens feia falta uns professionals, no? Però bé, tenim la sort de que tenim aquí uns quants professionals, tenim una sèrie d'exalumnes de l'escola, en Franco Mino, en Jordi, en David, no diré tots els noms perquè sembla que hi ha cap a 16 o 17, que tenen tres empreses, una que es diu IGTEC Innova, una altra Batia Innova i una altra Analitzadors. L'altre dia fent comptes em deien que facturàvem més d'un milió d'euros a l'any, jo no els he vist mai junts, vull dir que enhorabona, vull dir que ja m'explicaràs tu ara com ho feu això. Lies Garrotxa porta més de 10 anys treballant en projectes de recerca sobre sistemes per optimitzar l'ús de l'energia i on han col·laborat nombrosos alumnes i professors. Aquest projecte pioner a l'Estat ha rebut el finançament del programa europeu MET. De cara al futur, tant el centre com l'empresa volen estendre el sistema al 100% de l'espai climatitzat, ja que de moment està funcionant el 80% dels 11.000 metres quadrats del centre i també cal solucionar alguns serrells, com és el cas del consum durant la nit, tot i estar l'escola tancada. Vaig decidir plegar d'on estava treballant, una empresa que es dedicava bàsicament a l'automatització de processos en indústria, i vaig pensar que tota aquesta automatització que s'aplicava a la indústria doncs, tenia molt de sentit aplicar-ho amb edificis terciaris, amb vivendes i per què no doncs, amb centres públics com aquest. Llavors què vaig fer? Vaig dir, escolta, mira, ens agafarem i gràcies a la paciència de la meva dona doncs, vaig aplicar un sistema de control a casa en el qual no, en els avenços que hi havia en aquell moment, o sigui, no fa 10 anys d'això, doncs no podíem tenir el que tenim ara i els preus que tenim ara, en quant a poder-ho aplicar d'una manera bastant més resolutiva i bastant més econòmica. Què vol dir? Que en aquell moment, doncs, després de subornar a tot el que és la gent que feia la construcció del pis, doncs vaig poder posar tota una sèrie de sistemes que van demostrar que en condicions iguals en quant als veïns i en quant a modes de vivenda o modes de viure
en els quals estàvem en aquell mateix edifici, doncs hi havia un estalvi considerable d'un 25%, un 26%. Bàsicament el que vaig fer és promulgar el que hem fet aquí. O sigui, jo en aquell moment, fa 10 anys, doncs vaig posar un sistema de gestió en el pis, aquests 100 metres quadrats, doncs que cada part del pis o cada aula del pis, que seria en aquest cas les habitacions o la zona sud o la zona nord, doncs pogués donar l'energia necessària a cada lloc. Llavors, què vaig fer? Vaig començar a fer aquest sistema de gestió i ens vam donar compte, doncs, que hi havia tota aquesta sèrie de matisos que ben gestionats tenies una eficiència bastant important. Què vol dir? Que l'obsessió nostra, des de fa aquests 10 anys que vaig posar allà i 8 anys que vam obrir GTEC Innova, doncs era intentar demostrar, doncs, que això es podia fer en edificis grossos i en condicions que a dia d'avui, doncs, són una realitat. La nostra col·laboració en aquest projecte ha estat, doncs, bàsicament elaborar un contingut educatiu per a secundària, per tal que l'alumnat treballi aquest tema de l'eficiència a les tutories, a les escoles. Tot aquest material l'hem recollit aquí en una web, que veieu aquí, que s'hi pot accedir des d'eficiència.cc. Bàsicament el que pretenem és divulgar sobre el tema de l'eficiència energètica per tal que la societat, doncs, actual prengui consciència de que no ens podem permetre el malbaratament de l'energia, ni econòmicament ni ecològicament. Aleshores, doncs, per això hem elaborat aquest material, per donar suport a aquest projecte, per difondre'l i per fer, doncs, que aquesta documentació sigui profitosa pels alumnes i que els alumnes s'iniciïn i es formin en aquests continguts. Amb l'obtenció d'aquests bons resultats, s'espera que altres centres educatius i institucions públiques i privades s'interessin per aplicar el sistema als seus edificis. Els seus responsables també han explicat que han començat a dur a terme un projecte per optimitzar l'ús de l'electricitat a l'IES Garrotxa i donar així continuïtat a la col·laboració de l'Institut amb el grup Batia. Una de les feines que també he fet amb en Toni per mostrar als alumnes que estan cursant el curs és una maqueta domòtica, que és com una simulació, perquè vegin com funciona el que tenim muntat aquí a l'institut, i això ho vam fer durant l'estiu, que aquest any i l'any que ve, suposo, bé, a partir d'ara ja anirà ensenyant amb els alumnes com es va fent. Hem posat un sistema de mesura a la sala de calderes per veure a quina temperatura ens impulsava l'aigua a les calderes i a quina ens retornava, i això s'ha fet gràcies a unes sondes que vam posar, que ens envien les dades a un aparell i podem anar observant el seu comportament. I gràcies a aquest sistema que vam implementar ens hem adonat que les calderes s'engegaven fora d'horaris que no tocaven, com vindria a ser caps de setmana i horaris nocturn. I això no podia seguir així perquè estàvem gastant una quantitat de gasoil inútilment que comportava uns gastos de calés que déu-n'hi-do. I per arreglar-ho el que vam fer va ser posar una mena de programa d'horari, el que feia era engegava la caldera en horaris escolars, i quan no són horaris escolars, quan vindria a ser cap de setmana i per la nit, es para les calderes i no funciona res. Després, una altra de les parts que he tocat, sota la supervisió de l'empresa IGTEC, ha sigut la posta a punt de la planta de dalt de l'edifici principal, que fins a Nadal em sembla que va ser que no la vam posar a punt, i també el que he fet, juntament amb en David Moreno, el fill d'en Toni, vam posar a punt la biblioteca i la sala d'actes.